Avui us presentarem el mural del grup 12. Amfibis i rèptils de Collserola. Espero que us agradi. Granota verda ibèrica. És l'espècie més freqüent de granota al parc de Collserola. Pot arribar a fer 11 centímetres de longitud i necessita aigües permanents per a la seva subsistència. S'alimenta de tota classe d'insectes i aràcnids i fins i tot pot menjar preses aquàtiques com els seus propis capgrossos. Ser de aigua. La ser de aigua o colobra en punxonera pot arribar als 70 centímetres de llargada. Té una coloració que pot variant del verd clar al vermell. Dragó comú. Rèptil de cos aplanat i de coloració marronosa i grisosa, amb taques blanquinoses. Reptil de família tortuga d'aigua americana. Reptil de família dels hemínids que alimenta d'animals aquàtics i ocasionalment de vegetals. Rèptil comú. Els exemples d'aquesta espècie d'amfibis no solen superar els 5 centímetres. Els mascles es dediquen a portar fins al desclosa dels capgrossos que surten quan es van banyant. Reineta meridional. És una petita granota de color verd clar i brillant. Tot i que hi ha exemplars que tenen tonalitats groguenques. Grises o marronoses. S'alimenta de petits insectes i aranyes. És una Varietat blava característica al pantà de Vallvidrera. Moltes gràcies. Gràcies.